Moltes gràcies. Una mica el que venim a presentar és, per una banda, vam creure que era necessari plantejar una mica els conceptes bàsics sobre els que treballem, quan parlem de sobirania alimentària, perquè el seu terme també, que ja s'ha utilitzat bastant, doncs està bé no situar-lo una mica, emmarcar-lo tal com es va plantejar ja des d'un bon principi, per entendre el que nosaltres creiem que és una capacitat de transformació que té el propi terme ja des del seu naixement, no? Per part de la via campesina. I després una mica també el que plantejarem és com aquesta sobirania alimentària compleix o pot complir, no?, aquests criteris que estava plantejant abans el Josep Manel de transformació, aquests criteris de la brújula que proposa el seminari Taifa. I després la Clara ja parlarà una mica més de tot el que és la inserció de projectes de sobirania alimentària a l'àmbit municipal, experiències que ja existeixen, perquè tenim la sort, com estàveu comentant, de que justament en el moviment de la sobirania alimentària ja tenim feina feta, no? Ja s'ha iniciat aquest recorregut i per tant això ens dona unes potencialitats que segurament en altres sobiranies no trobarem. No? Sobretot, des d'on surt aquest concepte de sobirania alimentària, ho entenem també des del desenvolupament del capitalisme verd, no?, com a resposta a la crisi ecològica. El que s'ha anat fent en els països occidentals és sobretot anar expulsant aquesta insostenibilitat, tot i que aquí encara quedi la petroquímica, no?, però arriba un determinat moment en què es comencen a veure aquests límits físics que té el planeta, no?, i es comença a fer una certa expulsió de la insostenibilitat cap a països del sud global. Processos de despossessió que ja s'estaven duent a terme però que a través d'aquesta crisi ecològica es tornen més latents i que per tant generen una resposta, no?, per part de moviments de resistència a camperols que desemboquen en la creació del que ve a ser el moviment social més participat i més global, no?, que existeix, que és la Via Campesina, que és una organització que agrupa 200 milions de camperols i que té com a plantejament bàsic la sobirania alimentària. Per tant, en aquí insertem la sobirania alimentària com a part de totes aquestes sobiranies, no?, però en el fons ja ve d'un recorregut, no?, el 1996, per exemple, ja teníem aquesta definició. Si mirem ben bé què vol dir sobirania alimentària, aquí tenim la definició que feia Via Campesina l'any 96, és el dret de les persones a aliments adequats des del punt de vista saludable i cultural, obtinguts a través de mètodes sostenibles i ecològics, i el seu dret a definir els seus propis sistemes alimentaris i agrícoles, i nosaltres aquí afegiríem col·lectius. És una definició que en si sembla molt natural, no?, sembla molt lògica, però que per nosaltres ja compleix la tasca de ser un horitzó al qual volem arribar. Per què? Doncs perquè, per una banda, quan es parla de dret de les persones a aliments adequats, estem parlant ja d'una universalització d'aquest dret, no?, del dret a l'alimentació. Per altra banda, si diem aliments adequats des del punt de vista saludable i cultural, ens referim a uns sistemes de valors que prioritzin el bé comú, que prioritzin que els aliments que estem produint siguin saludables, que siguin adequats culturalment, sobretot, que això és una cosa que és un problema, sobretot als països del sud global, que siguin obtinguts a través de mètodes sostenibles i ecològics, una cosa que és impossible que es doni en el capitalisme sense una fiscalització molt forta, que és que si el criteri no és el benefici econòmic, sinó que és un mètode productiu determinat, estarem garantint que hi hagi un règim productiu comunitari adequat. I, per altra banda, després s'introdueix tots aquests aspectes ja més de sobirania, que seria el seu dret a definir els seus propis sistemes alimentaris i agrícoles col·lectius. Per tant, aquí estaríem parlant de, si són sistemes alimentaris agrícoles col·lectius, de propietat col·lectiva, d'una gestió del poder horitzontal i d'un règim de producció comunitari, no? Per tant, aquesta definició nosaltres la prenem com a nostra, no?, de sobirania alimentària, i és l'horitzó que tenim cap al qual arribar, no?, a través de tots aquests processos de transformació progressiva. Per tal d'arribar a aquest horitzó necessitem una eina, no? Per nosaltres l'eina que millor s'adequa en els processos per tal de garantir la sobirania alimentària és l'agroecologia.
És a dir, és una visió que transcendeix bastant aquesta visió simplement de producció ecològica, que és el que se'ns ha volgut vendre des del capitalisme verd, que ja era suficient, no? Tu què és el que vols? Uns aliments sants. Jo et garanteixo uns aliments sants a través d'uns criteris tècnico-productius que garanteixen que aquests aliments no et seran perjudicials per tu. Ara, això no està garantint que les persones que estan produint aquests aliments tinguin unes condicions dignes. Això no està garantint que aquesta producció no estigui igualment perjudicant el medi ambient. Això no està garantint, per altra banda, que jo tingui dret de decisió a com s'estan produint aquests aliments. Per tant, no és suficient una producció ecològica, és necessària una producció agroecològica. I això sí que era una cosa que, amb la Clara, no, quan n'hem parlat, creiem que és bastant clau i que és precisament aquest punt de vista de dir no estem parlant simplement de producció ecològica i quan parlem de sobirania alimentària no estem parlant tampoc simplement d'autarquia, no estem parlant simplement de que volem produir els aliments que consumim, no, això serà una conseqüència. Això serà una conseqüència d'haver aconseguit aquesta sobirania, d'haver fet uns sistemes que ens permetin una participació en els processos productius de l'alimentació, d'haver fet un sistema que ens garanteixi l'accés a aquesta alimentació. Per més que la produïm aquí, si no hi ha un sistema distributiu adequat, és possible que no la puguem consumir. No? Per tant, l'agroecologia ens planteja aquestes tres dimensions diferents. Per una banda, dimensió ecològica i tècnico-agronòmica, que seria l'espai en el que restringeix la producció ecològica, no, per un àmbit. Després, dimensió socioeconòmica i cultural, què és? Que les comunitats rurals s'ha de garantir que les comunitats rurals siguin reproduïbles. Reproduïbles des del punt de vista de les persones, és a dir, que tinguin uns ingressos o puguin satisfer les seves necessitats. No és necessari que es parli sempre d'una qüestió d'ingressos, no simplement. I també una reproducció cultural, és a dir, que el sistema de producció que s'estigui utilitzant sigui adequat culturalment, adequat a la forma de fer d'un territori i a les capacitats d'un territori. Podríem tenir doncs, un cas en què tinguéssim la dimensió ecològica i tècnico-econòmica satisfeta i la dimensió socioeconòmica i cultural, però no la sociopolítica? Sí, és el cas que ens trobem moltes vegades amb productes elitistes, no, amb mercats de pagès d'aquests que ens serveixen per anar a garantir que el producte que estic comprant no té un intermediari, no? Però en el qual jo no he participat d'aquest procés de decisió. Per tant, si no es compleix aquesta altra dimensió, que és la sociopolítica, que també insertem en aquesta proposta, no podrem garantir que el procés sigui realment transformador, estigui afectant a tots els àmbits d'aquesta matriu de transformació, d'aquesta brúixola de la que ens parlava el Josep Manel. Per tant, dimensió sociopolítica afectaria l'àmbit aquest de les decisions, afectaria l'àmbit de poder participar dels processos de decisió sobre com organitzem els nostres sistemes agroalimentaris. Això es pot donar a una escala més petita d'explotació en una relació entre productors i consumidors, o es pot donar a una escala més gran ja en un àmbit supramunicipal, en un consell alimentari, tot això ja seria més el que ens explicarà la Clara, no? Però bé, tenim per tant aquestes tres dimensions de l'agroecologia i una vegada tenim fetes aquestes dues definicions, no, el que passaria més a veure com quan analitzem un projecte podem veure des del punt de vista agrari, o sigui, com analitzem un projecte des d'un projecte agrari de sobirania alimentària des de la matriu de transformació, quines diferències, quines modificacions no hi ha respecte a la proposta que estava fent el Josep Manel Busquets de la brúixola en si. No sé com. Sí. Abans de començar, simplement dir que com que la sobirania alimentària és una proposta que ja neix de fa anys i ja tenim projectes que s'estan duent a terme, això ens dona una potencialitat de poder desenvolupar projectes de sobirania alimentària en els nostres municipis. Per què? Perquè ja tenim casos fets. Això té un potencial, que és que ja hi ha projectes que s'estan desenvolupant, té les seves dificultats, que és que per altra banda el capitalisme ja va aconseguint menjar-se parts d'aquest procés de sobirania alimentària, no? Per exemple, la producció ecològica ja ha estat assumida per part del capitalisme verd, tenim supermercats com el Veritas, que en el fons no respondria a aquesta lògica de transformació, sinó que seria precisament aquesta indicació de que el capitalisme està aconseguint entrar en aquest àmbit, no? Veu la crisi ecològica i per tant intenta convertir aquesta crisi en un propi negoci.
i com que faig tantes subordinades, al final em perdo, però... I per tant, tenim aquesta potencialitat dels projectes. I per altra banda, hi ha un altre tret molt característic de la sobirania alimentària, o de quan parlem d'iniciar projectes de sobirania alimentària, que és el fet de que la producció en el camp s'ha donat majoritàriament i es segueix donant en una part important amb explotacions familiars. Això és una cosa que no passa en altres sobiranies, com la sobirania energètica, o majoritàriament no passa, no? Que és que no hi ha una explotació familiar que es destini a fer producció energètica, o si més no, ho faria com a autoconsum. Per tant, què vull dir amb això? Igual que no hi ha explotacions familiars sanitàries, o no hi ha explotacions familiars, no, de moltes de les altres sobiranies. Això què vol dir? Que tenim uns agents que estan participant d'aquest procés productiu d'aliments i que poden ser un principal aliat de cara a tots aquests processos de transformació. Això vol dir que quan nosaltres anem a agafar projectes i intentar introduir-los en el marc d'un procés de sobirania alimentària, hem de tenir en compte que hi ha molts projectes que no s'inicien de zero i en els quals no podem exigir un canvi d'avui per demà. No podem anar als pagesos i dir no, és que ara produiràs d'aquesta manera, amb aquests criteris, perquè llavors sí que estarem avançant cap a sobirania alimentària. Hem de ser conscients de que és un procés de transició i de que hem de convertir a totes aquestes explotacions familiars que segueixen resistint en aliats en tot aquest procés de sobirania alimentària. Llavors, analitzant una mica els diferents elements de la matriu de transformació. Sobre el règim de producció comunitari, doncs això, no? Models cooperatius, apostar per models cooperatius, precisament aquí ens entraria, en el cas de moltes explotacions familiars que no compleixen un model cooperatiu com a tal, però podrien tenir certes similituds, si es garanteix sobretot per... aquí entraríem en qüestions de gènere també i de com es fa el repartiment de les tasques, i que a la vegada en aquestes explotacions familiars moltes vegades el que es fa és contractar mà d'obra. Vale? Sí que hem de tenir en compte, per tant, quan analitzem projectes, perquè ens hem trobat en més d'un cas, no, de productors locals de producció ecològica i que per tant és com, va, perfecte, és un bon cas, no? Que després que estan contractant mà d'obra a la qual l'estan explotant. Per tant, aquí no ens estaria complint, no, aquest criteri. Per altra banda, òbviament, en la sobirania alimentària pren molta rellevància el règim de producció comunitari i aquest escapar de la lògica economicista que l'explotació dels recursos naturals que s'estigui fent sigui sostenible. Per tant, models de producció ecològica i, més enllà d'això, models de producció agroecològica. Sobre el sistema de propietat, moltes vegades, no, quan es planteja el sistema de propietat, pensem directament la terra. Si la terra és un element molt important, no? Un element per la producció que és fonamental, però més enllà de la terra tenim molts altres elements que participen d'aquest procés productiu, no? I per tant s'ha de plantejar el sistema de propietat sobre tots aquests elements. Per una banda, propietat dels recursos genètics. En això tenim moltes experiències, bancs de llavors, recuperació de races ramaderes, tot el que sigui augmentar aquesta diversitat que, amb el capitalisme, el que s'ha tendit és a fer un procés d'homogenització. Per tant, tot el que sigui recuperar tots aquests elements de biodiversitat, a part d'escapar més de la lògica capitalista, el que ens permetran també és tenir sistemes que siguin més resilients, no, al canvi climàtic, que siguin més adaptats a les condicions del nostre territori. Sobre la propietat de la terra, en això defensem bastant que s'hauria de recuperar una mica la visió d'aquests dos nivells sobre la propietat. Val? La propietat directa, això no ho diré bé perquè mai me'n recordo de com es diu l'altre, la propietat directa i el beneficiat, val? Al cap i a la fi. I és que la propietat directa ha de ser d'un ens supramunicipal o municipal o supramunicipal, però en qualsevol cas no pot haver-hi, no, una propietat, però sí que sobre qui se'n beneficia, sobre qui està treballant aquesta terra, no, sí que es poden buscar moltes formes de propietat. Després, sobre la propietat cultural, doncs tot això, evitar totes aquestes patents del know-how i començar a socialitzar tots aquests processos, no? L'altre dia que vam estar pel País Basc,
una, és que a mi va ser una cosa que em va agradar moltíssim, que és que un dels projectes que s'havien iniciat, que era d'una planta de transformació, de fer conserves, vam fer un Verkami, i una de les, com es diuen, les copagues, sí, una de les recompenses que feien per tothom és que estaven fent un llibre en el qual explicaven pas per pas tot el procés de creació d'aquesta cooperativa i tot el procés dels problemes que s'havien trobat, a quines administracions havien hagut d'anar, totes aquestes coses que per tal d'iniciar projectes són molt rellevants, que moltes vegades dificulten que la gent no s'atreveixi a iniciar projectes, no? Per tant, compartir el coneixement és una cosa que sembla molt òbvia, però que també en els processos de sobirania alimentària hem de defensar. I llavors tindríem altres propietats, com en qualsevol altre cas, com serien maquinària, com serien eines, sobre les que es poden plantejar també alternatives, com poden ser les cooperatives d'ús de maquinària o altres sistemes de propietat col·lectiva d'aquests mitjans. Sobre la distribució de béns i serveis, això és la mare dels ous, en el fons, perquè és en el que garantim la universalitat de serveis, no? I és el que deia el Josep Manel, que bé, és on podem aportar més i és segurament en l'àmbit en què ens costa més moltes vegades ser capaços de plantejar de quina manera, no?, garantim aquesta universalitat d'accés sense que estiguem parlant simplement d'un model redistributiu. O sigui, nosaltres aquí el que volem plantejar no és que necessitem bancs d'aliments a tots els pobles perquè la gent s'alimenti. Això és una cosa d'emergència. Això és una cosa d'emergència alimentària a la que s'ha de fer front. Però aquesta no és la nostra proposta transformadora. La nostra proposta transformadora és que la gent accedeixi als aliments independentment de les seves condicions. Per tant, és important diferenciar aquí entre sistemes distributius i redistributius. I sobre el que fa a la fixació de preus, és important aquest equilibri també entre els projectes que ens porten a una elitització de l'activitat agrària, elitització no de l'activitat en si, sinó del consum dels productes alimentaris, i altres projectes que, per tal de poder garantir l'accés, el que s'estan fent és autoexplotar-se. És el cas que trobem en moltes cooperatives de consum, en molts productors, que per tal de garantir uns preus que siguin adequats, el que estan fent és treballar un número ingent d'hores, cobrar molt pocs diners, bueno, quedar-se amb molt pocs diners, no? I per tant fer projectes que en el fons no són sostenibles, o sigui, no estan garantint una reproducció adequada de la vida. Ja acabant, sobre l'àmbit de la gestió del poder horitzontal, no? Tots els processos participatius, el fet de que es pugui participar d'aquestes decisions, aquí identifiquem que sobretot en l'àmbit alimentari els intermediaris moltes vegades el que fan és dificultar aquests processos de decisió, no? Però que també cal que anem en compte, i aquesta també és una especificitat del camp, que moltes vegades hi ha molta interpretació, hi ha més articulació del que sembla en el camp i moltes vegades els propis productors actuen d'intermediaris d'altres productes. Això no ho entendríem com un cas d'intermediaris, com algú que s'està lucrant, no?, d'aquest procés de fer d'intermediaris, sinó més aviat en un àmbit col·laboratiu. Però perquè es pugui garantir aquesta decisió col·lectiva, és necessari que hi hagi una desalienació en tot aquest procés. Moltes vegades, no?, participem en una cooperativa de consum i això ja vol dir que fem una gestió del poder horitzontal, sí, però després és el moment en què et ve el pagès i et diu: molt bé, estic planificant l'hort d'hivern, què planto? I la gent es queda mirant-se i diu: hòstia, jo què sé que es planta l'hivern? En el fons, per tal que es pugui garantir la gestió del poder horitzontal, és necessari que existeixin dos subjectes, com a mínim dos subjectes. És el productor, que ell ja sap prou bé com produeix, però per l'altra banda els consumidors. I precisament aquesta és la potencialitat que ens donen espais com les cooperatives de consum. Però si no hi ha un procés de desalienació, si no hi ha un aprenentatge de com són aquests processos en el camp, al final no estarem fent una gestió del poder horitzontal. Simplement el que estarem és garantint una producció, garantint la reproducció d'aquesta explotació, no?, i garantint unes retribucions adequades. Però no estarem fent tampoc aquest procés transformador del que estem parlant. Per tant, de sistema de valors, necessari canviar, òbviament, la visió consumista, no? Consumista que moltes vegades en l'àmbit alimentari s'exagera, perquè és una cosa
que a mi m'agrada molt dir, que és el punt aquest de que a l'any 50 el 50% del pressupost familiar es destinava a l'alimentació, en l'actualitat és el 15% del pressupost familiar. O sigui, moltes vegades quan es fan tots aquests plantejaments, hi ha casos excepcionals, òbviament hi ha molta gent que sí que és cert que no pot comprar-se aliments de qualitat, però tenim una capacitat, el capitalisme ha tingut una tendència a subvencionar l'agricultura, sobretot aquí amb la PAC, no? De tal manera que els preus dels productes siguin molt barats, perquè d'aquesta manera ens queda molta més part del pressupost a destinar al consum de béns manufacturats. Per tant, atacar aquest consumisme, atacar la dualitat camp-ciutat, això en el fons és precisament trencar amb aquesta visió dual i amb aquesta alienació que hi ha hagut, i dignificar la pagesia i finalment fer també aquesta transició nutricional que es refereix és de quina manera consumim, no? És obvi que per exemple pel que fa a consum de carn estem molt per sobre del que serien les capacitats del nostre territori.